explica en detall totes les situacions que poden viure les dones. També parla de com han anat evolucionant aquests tipus de comentaris cap a la persona que ens dona vida. Sí, però s'obedicia. Vas veure com anava? Mare, la faldeta que portava. Vas veure l'hora que anava per ahí soles? I damunt es queixava. Anem a fer una sèrie de preguntes al professorat i a l'alumnat. Hola, jo sóc feminista perquè pense que és de justícia que hi hagi una igualtat en tots els aspectes de la vida. Yo también soy feminista porque creo en la igualdad de las personas. Soc feminista. Soc feminista. Soc feminista. Les veles altes al cel